Estem fent un projecte per a saber com tindre cura de la nostra salut. Nosaltres estem fent un menú saludable d'un restaurant. Hi ha que posar tots els ingredients dels plats. Un dels nostres plats saludables és el puré que porta creïlles i calabassa. En el segon punt hi ha que fer un decàleg d'hàbits saludable. Alguns consells del nostre decàleg són fer exercici i menjar molta fruita i verdura. Hem de fer 4 o 5 menjars al dia. També hem d'explicar els grups alimentaris i posar exemples. Per últim, tenim que fer una reflexió grupal sobre els nostres hàbits alimentaris i si són saludables o no.